Bon dia, estem al racó de la música amb Carla, Carlos i Dana. Al racó de la música vos recomanarem i escoltarem música en valencià, d'allò més inspiradora. It could be dance, it could be techno. El dia d'avui parlarem sobre l'artista basc Zetac i la seva col·laboració amb la cantant catalana Zu. Zetac és un grup basc de música pop electrònica, fundada per Pillo Reparaz el 10 de novembre de 2019. Pello va crear aquest grup després de la dissolució del seu anterior grup anomenat Vendetta, del 2007 al 2018, de gènere ska-punk, del qual va ser membre fundador amb només 17 anys. Als territoris de parla valenciana, Zetac és conegut per haver col·laborat amb cantants com Oques Grasses, Zu i Zu, per versionar una cançó del grup Blaumut. Parfois le sud, parfois la Bretagne, toujours sur scène. Susana Ventura, va néixer a Barcelona el 14 de gener del 2000. És una cantautora catalana que es va popularitzar en un primer moment a una coneguda xarxa social, amb cançons com Lligar-nos lo teu. Amb 18 anys, a l'any 2018, va llançar el seu primer àlbum, Natural, i va rebre el premi d'Ende Rock a millor artista revelació. El gener del 2020 va treure el seu segon àlbum, Ventura, i durant la pandèmia va treure el seu primer llibre de poemes i microrelax, titulat Fauna o Amor. A continuació, anem a presentar-vos la cançó Pa amb oli i sal, una cançó que va eixir l'any 2023, una col·laboració conjunta d'ambos artistes. La cançó pot ser interpretada de moltes maneres. Nosaltres hem pensat que pot ser tot el que valorem de la terra on vivim. Altra idea és que parla dels plaers fonamentals de la vida, com per exemple un moment tranquil i quotidià com pot ser la vista tranquil·la des d'una terrassa. Ens transmet calma i alhora ganes de ballar-la. El ritme és molt actual i apegalós. Vosaltres què en penseu? Només l'escolteu o poseu als comentaris? Vos deixem ara amb la cançó. Esperem que vos agrade. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre lloc, un altre temps on parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Fins
Fins ací el racó de la música. Esperen que vos hagi agradat la cançó i que la xiuleu a muntó. Sigueu feliços i gaudiu dels xicotets plaers. Nosaltres ens n'anem a fer-nos una torrada de pa amb oli i sal. Ens acomiadem d'Anna, Carlos i Carla. Que tingueu un bon dia. llarga i potser més